De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta 1000 megas. Y ahora, y hasta verano, durante los próximos 6 meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento. Más fácil, imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente a Adamo a casa. La fibra más rápida del país. Hola, molt bona vesprada des de Magazine Telesafor i un dia més hem tornat a eixir al carrer per a interessar-nos per al detall de les noves mesures davant la pandèmia de la Covid-19 que ahir dilluns, dia 25, van entrar en vigor. Sobretot mesures que afecten a 15 ciutats valencianes de més de 50.000 habitants, entre els quals es troba la ciutat de Gandia. Per això venim així a les portes de l'edifici consistorial de l'Ajuntament per a parlar amb la regidora de Sanitat i Polítiques Inclusives de l'Ajuntament de Gandia, Liduvina Gil. Liduvina, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, tornem a parlar d'aquestes mesures anti-Covid-19 per a frenar la pandèmia. I Gandia és una d'aquestes 15 ciutats de més de 50.000 habitants que ha de fer complir aquestes noves normes que són necessàries donada la situació actual preocupant cada dia més de casos positius i hem de complir aquestes normes, veritat? Efectivament, com sabeu, que seria la Comunitat Valenciana, les xifres s'han desbocat, podríem parlar-ne, sí. I sobretot els espais hospitalaris, quan parlem del nombre d'ingressats i les UCIs, tal com estan a nivell d'àrees de salut, pues realment estan en una situació crítica. Ja no tant perquè els espais podem augmentant el nombre d'habitacions, augmentant llits, però el personal sanitari és el que és i al final no podem donar una resposta a aquestes necessitats de tant ingrés com estaven i de tantes persones que estan en la unitat de cuidados intensius que necessiten el personal especialitzat. Per tant, jo crec que aquestes mesures que es van ficar ahir és per a donar resposta a aquesta situació que estaven en aquests moments, perquè al final la ciutadania no fem cas del que ens estan dient. Portem ja des d'abans de Nadal i que recomanant a la ciutadania responsabilitat, que mantinguin el nucli de bombolla, nucli familiar, però això no s'ha donat. I per tant, quan no s'ha donat i continuem pujant en unes xifres, realment a nivell de Comunitat Valenciana estem en un índex acumulat de més de 900 i pico percentatge, per tant, en aquest moment és necessari. En Gandia no estàvem en aquesta xifra, realment, Gandia, l'àrea de salut, pues, Gandia està en una àrea de 474 índex acumulat i l'àrea de salut de 670 i pico, que encara estem per baix de lo que és la Comunitat Valenciana, però sí que anem pujant dia a dia i per tant es fa necessari aquestes mesures. Mesures, per exemple, són confinament perimetral de la ciutat de Gandia durant els caps de setmana i festius a partir del divendres a les 15 hores, veritat? Efectivament, aquesta és una de les mesures que, bueno, que es fa per evitar aquesta mobilitat que estem parlant, perquè les persones que encara en continuen, pues anar-nos-en a millor a comprar al Corte Inglés, a València, anar-nos-en a un altre municipi, a Castelló, i per tant el que ha fet això que quan se fa el rastreig, les autoritats sanitàries se donen compte que el percentatge de percentatges és un 90% de contagi social, con lo cual vol dir que continuem fent desplaçament, que continuem anant-nos en altres poblacions i per tant és necessari tallar-ho d'alguna manera i ha sigut, jo crec, pues, els experts han avaluat aquestes xifres que tenen i aquestes xifres de persones com es contagien i per tant han donat que es donaren aquestes mesures que, com tu dius, aquest confinament primer que hem de respectar tots el cap de setmana i que bueno, pues, demà precisament hi ha una reunió també de lo que són responsables de Seguretat Ciutadana per a coordinar en totes les forces de seguretat. És important fer complir les normes, però això és important en aquest tancament perimetral des del primer dia tindre controlat l'accés i l'eixida de caps de setmana i festius i això és aquest objectiu, no? Per a que les forces de seguretat complisquen, facin complir aquesta prohibició d'accés i d'eixida de la ciutat de Gandia per a que ningú se salte la norma. Efectivament, i sabeu, bueno, que aquelles persones que viuen fora, mentre que tenen que vindre, pues, si és el seu origen, és així, en la ciutat nostra o les ciutats del voltant, poden fer-ho perquè això està contemplat, però sí que els altres desplaçaments no deben de fer-ho, no podem eixir de lo que és el nostre territori, mentre, i en aquesta línia pues, recomano als ciutadans pues, bueno, que tinguem un espai que encara és molt bonic, mentre que tant com la nostra platja com que seria la nostra Safor, el nostre entorn, mentre de lo que és de la ciutat, que
totes les ciutats tenim espais per a poder estar i hem de demanar pues, fins a 15 de febrer de fer un esforç a la ciutadania per evitar mateix, que aquesta pandèmia vagi més i que al final tingui que acabar en un confinament total que ningú volem. És a dir, que són normes, només normes fins al 15 de febrer, però ells inclouen algunes normes que estaven fins al 31 de gener, que s'amplien, entenem, com és el tancament d'aquests comerços no essencials fins a les 18 hores i el tancament d'instal·lacions esportives a banda del tancament de l'hostaleria. Efectivament, com sabeu, pues, això continua fins al dia 15 de febrer, se prorroguen. Sabeu que l'esport sí que aquells esports que, com he dit, de competicions, sí, el que sigui a nivell nacional i a nivell de federacions, poden continuar com estan fent-se, però la resta sí que continua tot tancat, tal com tu has dit. Vostè comentava també que preocupa aquests nous casos per brots socials i per això hi ha noves, entre les noves mesures davant la pandèmia, estan les reunions socials o familiars dins de cases que queden limitades al mateix nucli de convivència. Hi ha un límit de 2 persones, aclarint també aquesta qüestió. Sí, estem parlant d'un nucli de 2 persones mentre no siguin del mateix nucli familiar. O sigui, hi ha família que són de família, són 6, doncs poden estar 6. El que sí que, lo que són en aquelles altres famílies que tenim que anar a una altra casa, no podem ser més de 2 persones si són d'un àmbit familiar diferent. Sí que n'hi ha una excepció, que sabeu que és el tema d'aquelles persones més que tenen més vulnerables, estem parlant de persones majors, sí, i de xiquets. En aquest cas sí que se permetís pues, la visita, per exemple, dels seus familiars, dels seus fills. Hi ha persona que viu a soles i que la visita dels seus fills és necessària per ajudar-los o per portar-los compra o per d'alguna manera assistir-los. I també el tema de xiquets menuts. En aquests casos sí, més vulnerables se permet i és excepció, però sempre contemplada dintre de la línia que són per persones vulnerables. No a nivell de que podem anar a visitar a un tieix o a unes persones o persones que són famílies però que no són de la nostre nucli familiar. Algunes qüestions per anar aclarint dubtes que té algun veí, veïna, ciutats o entitats. Una d'elles que ens han arribat al nostre grup Ràdio Gandia, Telesaport o a Ràdio Gandia Ser, era el tema de les instal·lacions esportives. Ja queda clar que s'allarguen aquest tancament fins al dia 15 de febrer, excepte per als esportistes professionals federats. Altra pregunta, podem anar a la platja caps de setmana festiu? Sí, podem anar a la platja nosaltres, o sigui, el sí, que seria les persones que visquem al terme municipal de Gandia. Per tant, que nosaltres sí que podem anar. El que no poden anar són els d'Oliva, no poden anar a la platja nostra, o d'altres pobles al voltant, no poden vindre a lo que és a la platja de Gandia. Sí. En ese cap de setmana, des de divendres, com tu molt bé has dit, des de les 3 de la vesprada fins a lo que seria diumenge per la nit. També els veïns veïnes de Gandia podem anar a Marxuquera, al Molló de la Creu, caps de setmana i festiu? Sí, efectivament, podem anar. Mateix, tot el nostre perímetre mateix, de lo que seria la nostra ciutat, podem anar perfectament sense cap problema. I altres dubtes que s'han fet arribar alguns veïns veïnes és el tema de les misses. Quan hi ha celebració de missa, podem anar a accedir a les esglésies? Bueno, en aquest moment nosaltres anem a parlar amb ells perquè complir la normativa no hauria de fer-se les misses. O sigui que ara pues, anem a tenir la relació. El que seria, algunes esglésies ja han tancat, se'n consta en algunes barriades que ja per prevenció ja fa algunes setmanes que van deixar de fer aquestes misses, per tant ara hem de comunicar a la resta mentre, de serveis, que segons la normativa, mentre, perquè estem parlant de que, claro, dintre d'ahir, encara que portem mascareta i tot, però estem parlant de diferents nuclis familiars que són més que el que seria 2 que se requereixen en aquesta ordre. Altres dubtes, el tema, aquestes noves mesures anunciades, entrades en vigor des d'ahir dilluns i fins al 15 de febrer, afecten els col·legis, els centres educatius o continuen les mateixes normes? No, els col·legis mantenen les mateixes normes, tant col·legis com centres educatius, instituts i educació reglades mantenen la mateixa normativa. I en el cas dels centres educatius, hi ha algun cas molt puntual d'algun pare-mare que és de fora de Gandia, en el cas de que el divendres acabi el seu xiquet en les classes o xiqueta a les 10:00, a les 7 de la vesprada, pot accedir a replegar el seu fill i filla? No, sí, podria accedir a replegar-lo, però ha de tindre pues, un paper o un certificat del centre, diguem que aquest xiquet cursa estudis, que el seu horari és aquest i, per tant, aquesta persona ha de desplaçar-se per a replegar-lo. I moltes queixes que es plantegen, està el dubte, jo, els fumadors, poden anar caminant pel carrer en Gandia creuant-se per altres persones que van caminant fumant? No poden, mateix, o sigui, està completament prohibit, tant com també estava el que seria en terrasses o en bars, és el mateix, no pots anar fumant pel carrer, has de fumar en el teu àmbit privat.
no se pot anar perquè té denúncia, per tant pot sancionar-se per les autoritats, només tinguin coneixement o només veguen a una persona. Per tant, hem d'anar a l'àmbit privat de cada un, a la seva casa, de poder fumar. I altres queixes també i dubtes que es plantegen. L'esportista, la persona que s'ha a córrer, pot anar corrents sense mascareta pel mateix lloc on hi ha gent caminant? Bueno, en principi, ahir en el tema d'esport de córrer, se permetia que pogueren anar sense mascareta. El que passa que estem parlant de lo mateix, apel·lem a la responsabilitat de les persones. Si jo estic corregant per la Marjal, doncs pues, no hi ha ningú, pues, puc anar sense mascareta. Però si vaig a un àmbit que n'hi ha un entorn de persones, pues, has de ficar-te la mascareta. O sea, que realment quan hi ha un entorn de persones, hem de portar la mascareta. O sea, que és veritat que és més difícil, però bueno, hem de pensar que el que estem intentant és que passar aquests aerosols d'alguna manera que les persones ja en sent quan anem, quan parlem o quan respirem. Per tant, en una activitat esportiva i tenim diversos casos ja de gent que s'han contagiat, n'hi han a córrer dos companys i anar junts i contagiar-se un de l'altre. Sí. Per tant, davant d'aquesta situació, pues, quan hi ha població, el recomanable és que se fiquen la mascareta i quan ja arriben a un espai obert que no hi ha ciutadania, pues, que se la puguen llevar. Un altre i per últim, un últim dubte d'algunes persones que s'ho han fet arribar. Les persones que són de fora de Gandia tenen una segona vivenda en propietat en la ciutat ducal. Poden vindre caps de setmana i festiu? En principi no, perquè estem parlant de tancament perimetral i vol dir que no pots manejar-te la teua residència, primera residència. O sigui, que encara que tinguis una segona residència, no has de manejar-te, perquè el que s'està intentant és evitar la mobilitat d'aquestes persones. Per tant, quan estem en un altre municipi o en una altra ciutat i venim, estem fent una mobilitat, mentre que podem portar aquest virus d'un altre espai on estem entrant. Per tant, si no és primera residència, en aquests moments no. Perfecte, pues moltíssimes gràcies. Bueno, queda ben clar per a llançar aquest últim missatge que a banda d'aquestes normes obligatòries està aquesta recomanació apel·lar de nou a la responsabilitat social, al sentit comú, com acabem de dir, per exemple, d'una persona que va fumar creuant-se en altres persones o els esportistes. Així, en el cas de fumar sí que ja m'havia dit que hi ha sanció, però els esportistes, jo me puc anar d'ací cap a l'avinguda del Grau, que va molta gent corrents, creuant-se en gent caminant, és un poc el sentit comú. Efectivament, un poc el sentit comú, i sobretot és perquè aquestes restriccions d'ara són perquè no hem fet cas de les anteriors restriccions. O sigui, cada vegada que ens fan una restricció és perquè nosaltres no estem complint com a ciutadania. I és molt important, apel·lem a aquesta responsabilitat, que com sabeu que jo sempre deia, la sanitat pública no val per a res si no hi ha responsabilitat social, i per tant, pues, apel·lem a la responsabilitat. I també aprofite que em doneu pues, l'oportunitat de parlar d'una recomanació sobretot per la gent jove. És molt important que els nostres joves se donin compte. Jo sé que és molt difícil, que estan molt cansats, però en aquest moment és vital que ells, quan estan els amics, no es lleven la mascareta, vale? Que mantinguin aquests grups mínims de persones que estan normalment que estan eixint o estan anant a passejar o reunir-se, i sobretot que no es lleven la mascareta, perquè després van a transmitir-ho en casa i, claro, ells ho superen pront perquè tenen, en el cas són joves, el seu cos respon molt bé a les medicacions, però les persones, els seus iaios, els seus pares, els seus tiets, no responen a aixina i al final acabem tinguent un desenllaç fatal, que és que la pèrdua d'aquestes persones, i al final sempre tindran aquesta responsabilitat. I jo aprofite per a cridar a aquesta gent jove que fem un esforç a la ciutadania, i si és el 15 de febrer, a veure si baixem aquesta curva i ja pront pues, puguem d'alguna manera anar alçant aquestes restriccions i puguem tornar a la normalitat, que jo crec que en aquest augment de vacunacions i sobretot en aquestes restriccions, jo crec que sí que aconseguirem baixar-ho si tinguem aquesta la col·laboració de la ciutadania. Lluís Ángel, regidor de Sanitat i Polítiques Saludables, moltíssimes gràcies de nou per atendre's, per aquestes explicacions, i deixem-me clar que està en molt bona part el acabar aquesta situació, està en les nostres mans, complir aquestes normes de prohibició, restriccions, limitacions i el sentit comú i responsabilitat. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres.
Ja han vist aquestes noves normes que afecten a Gandia entre les 15 ciutats de tot el territori valencià de més de 50.000 habitants. Complim les normes i tinguem responsabilitat individual i col·lectiva. Està en les nostres mans acabar amb aquesta pandèmia, així com també el personal sanitari i els responsables que gestionen totes aquestes normatives. Posem el punt i seguit. No deixem de parlar de qüestions relacionades amb la... i precisament amb el personal sanitari. Ella és Maria Mata, és una jove sanitària de Gandia que des del mes d'abril de l'any passat treballa en un hospital de Vallecas, en la Comunitat de Madrid. Ella se va anar allí davant la crida d'urgència llançada per la Comunitat de Madrid, que necessitava 1.000 sanitaris per atendre a malalts quan va començar la pandèmia de la Covid-19. Amb ella ha parlat la nostra companya Marina Vallès. L'escoltem. Así es, Dani. Bueno, el esfuerzo titánico que está realizando el personal sanitario en nuestro país es incontestable. Y hoy, precisamente, queremos dedicar nuestro tiempo, parte de nuestro tiempo de magazine, a hablar de estos profesionales en la figura de una joven sanitaria de Gandía, María Mata, que se ha ido desde el mes de abril del año pasado, está en Vallecas, en la Comunidad de Madrid, trabajando en un hospital. Vamos a conocer mejor su trabajo, cómo está, cómo vive allí en Madrid, así que ya la saludamos. María Mata, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Hola, ¿qué tal? Bueno, María, ante todo, en primer lugar, ¿cómo te encuentras? ¿Cómo estás de salud? A ver, me encuentro bien. Sí que hay momentos que son un poco estresantes, por ejemplo, esta semana me ha pasado, son muchos días seguidos, la verdad, pero bueno, después recargan las pilas los días libres y volvemos a empezar. María, eres técnica en radiodiagnóstico y cuando estalla la pandemia te pilla precisamente en una de las zonas de Europa que primero quedó confinada, Italia, la zona del Véneto en concreto, aunque pudiste volver a Gandía justo a tiempo. Cuéntanos cómo fue aquello. Vamos a retrotraernos un poco en el tiempo. Sí, exacto. Me fui, bueno, el verano pasado estuve muchos meses en Italia, me fui allí como un intercambio y volví este febrero, un mes justo cerca de Venecia, estuve el mes entero de febrero y me pilló justo que empezaba todo esto de la pandemia en Italia y me tuve que, ya te digo, las dos últimas semanas estuve confinada allí y dije, me tengo que volver ya porque se está poniendo la cosa más fea y volví, ya te digo, dos semanas antes de que decretaran el estado de alarma aquí en España. Uh-huh. Fue todo muy rápido. Esto ocurre en el mes de marzo y en abril, hace 10 meses, te fuiste a Madrid. La Comunidad de Madrid pedía 1.000 profesionales para atender a todas las personas que se estaban contagiando de COVID-19 y tu vida profesional y personal da un vuelco tremendo. Das tus datos y te llama María. ¿Qué pasa a partir de ese momento? Exacto, fue una tarde justo, ya llevábamos como una semana de pandemia aquí, yo creo que en España, confinados, y las noticias ponían que eso, que Madrid estaba desbordada, necesitaban a 10.000 sanitarios, y yo decía, se me pasó por la cabeza la locura y dije, ¿qué hago yo aquí en casa? Y nada, me acuerdo, no, o sea, no recuerdo muy bien tampoco, pero dieron un correo, bueno, para mandar tus datos, y mandé mis datos y mi currículo, y ya te digo, al día siguiente, a las 8 de la mañana me llamó, bueno, lo digo, fue el Infanta Leonor, el hospital de Vallecas. Y nada, que me fuera el día siguiente, pero claro, yo dije que era de fuera y que nada, que al final me fui el lunes, vaya, tampoco tardé muchos días. ¿Qué te dijeron tu familia, tus padres? ¿Estás loca? ¿Te vas al centro de la epidemia? Porque cabe recordar que Madrid estaba especialmente golpeada en esos primeros meses de la pandemia. ¿Qué te dijeron familia y amigos? No, bueno, yo creo que mis padres, es que fue también idea un poco de mi madre, me dijo, ¿por qué no te vas? Pero sí, yo creo que mucha gente me dijo, estás un poco loca, ¿no te da miedo? ¿Qué ibas a hacer allí? Pero yo creo que no me dio miedo, vaya, allá que me fui yo. María, ¿y cómo recuerdas esas primeras semanas, esos primeros meses tan angustioso, sobre todo para el personal sanitario, porque no teníais ni siquiera material para protegeros, no sabíamos a qué nos enfrentábamos, no sabíamos esta enfermedad en qué podía derivar. ¿Cómo recuerdas tu paso por el hospital en esos primeros meses? Vale, yo te cuento mi experiencia personal porque, ya te digo, la primera semana yo lo pasé fatal. Lo pasé fatal porque, claro, vienes de fuera, tus compañeros tampoco te pueden explicar gran cosa.
Y dice, ¿y por dónde comienzo? Entonces yo pensé, mira, María, coge las riendas, coge, o sea, todo lo que has aprendido y aplícalo y a por ello, o sea, todo lo que ya te digo. Y a nivel de material, sí que es verdad que al principio íbamos cortísimo, o sea, se reutilizaba todo que parecía contra, bueno, o sea, contra, ya te digo, un guante y esa era, el guante no te lo quitabas por si acaso en todo turno porque si no, o sea, cosas así, pero bueno. Salimos adelante todos. ¿Y cómo resistes física y psicológicamente esta presión que prácticamente no ha cesado, no ha dado tregua ni a los ciudadanos ni tampoco a vosotros, los profesionales sanitarios? ¿Cómo se aguanta esa presión? Yo, a ver, yo donde más me afecta yo creo que es psicológicamente, pero porque son tantos días seguidos que yo creo que el tercer día estamos ya... Que estamos ya, quiero librar ya, pero porque es que son muchos días con dos guardias normalmente tengo yo y se hace largo, se hace muy largo, la verdad. Y físicamente es verdad que a mí no me afecta tanto, o sea, pues duermes y ya por el siguiente día, porque es que no hay otro. No sé si has tenido la suerte de librarte del contagio de COVID o has tenido que pasar por ello. Pues tengo la suerte de que no lo he cogido, no tengo anticuerpos, o sea, no me he contagiado de COVID de momento, así que pues eso, veremos si sigo así. María, te fuiste hace 10 meses a Madrid, no sé si has tenido ocasión de volver a Gandía, evidentemente ahora no porque estamos confinados perimetralmente desde hace ya algunas semanas, pero no sé si en verano, en algún momento tuviste la ocasión de volver, si has visto a tu familia y a tus amigos... Sí, sí que los he visto. De hecho, intento ir más a menudo porque me dan el permiso en el hospital, pero sí que es verdad que cada vez que tengo que ir es una prueba serológica por si acaso, porque, vamos, ya te digo. Pero sí, suelo ir más a menudo, se lo suelo pedir a mi supervisor para que me haga alguna prueba para poder salir. Uh-huh. Igualmente tengo los permisos para poder salir porque como soy de allí, pues no tengo problema. Claro. Bueno, María... Más a nivel personal, tú eres fallera desde que naciste, te has vestido de fallera en tus 21 años de vida y en este 22, lamentablemente, bueno, el año pasado no pudiste hacerlo, ni tú ni nadie. No sé cómo ves las perspectivas, sabes que se habla de la posibilidad de aplazar las fallas al segundo semestre del año, tú eres fallera de la falla de Roís de Corella, ¿qué dicen en tu falla? ¿Cuál es el sentimiento? ¿Creéis que se podrá celebrar algo este año? A ver, yo soy fallera, ya te digo, en mi casa todos a tope con las fallas, pero yo veo la situación bastante, bastante difícil por cómo se están poniendo las cosas. Yo creo que vamos a tener otro año sin fallas. La realidad es esa, pero es que es así. Bueno, estás estudiando radiología. ¿Cuál es tu objetivo a medio y largo plazo desde el punto de vista profesional, María? Pues cuando hice lo de radiodiagnóstico, hice una de las prácticas en el Hospital IME de Gandía, que bueno, fueron muy generales también, aprendí mucho también de enfermería y eso, pero y me hicieron ver que realmente me gustaba parte de lo mío, me gustan mucho los pacientes oncológicos de siempre. Claro, y con el radiodiagnóstico se me quedaba un poco corto y necesitaba radiología. Y pues nada, lo he empezado este año aquí en Madrid. Y de momento muy bien. Sí que es verdad que tengo que agradecer mucho al hospital del IMED. O sea, el equipo de Pablo Sánchez fueron magníficos. A día de hoy me sigo hablando con ellos y son fabulosos. O sea, yo los quiero un montón. María, no sé si tienes contacto con más profesionales sanitarios de aquí, de la zona, de la comarca, si te comentan cómo están los ánimos, porque la verdad es que los datos que damos a diario son del todo menos esperanzadores, muy duros, con un hospital totalmente saturado. No sé si tienes contacto con alguien de aquí. No, sí, sí que lo sé. De hecho, me llamaron, pero claro, mi situación no era imposible ir a volverme a Gandía. Porque claro, yo es que aquí tengo para mucho tiempo, porque aquí también está igual de mal. Entonces, sí que nos está bastante mal. Bueno, María, pues ya por último quería preguntarte si te gustaría en el futuro trabajar pues en Gandía o más cerca al menos de tu familia y de tus amigos, o si te encuentras a gusto en Madrid, ¿has encontrado allí tu espacio? A ver, yo como la terreta no hay nada, pero sí que es verdad que yo he sido siempre muy fan de Madrid, lo tengo que decir, desde los 15 años, y ahora mismo a mí me gusta Madrid. Me imagino que cuando sea más mayor, pues no lo sé.
Bueno, pues María Mata, muchísimas gracias por atendernos. Mucha suerte, porque sabemos que todavía queda muchísimo trabajo por delante. Sobre todo, cuídate, ten mucha salud y ojalá nos veamos pronto por Gandía. Gracias. Igualmente, gracias. I fins així el programa d'avui. Gràcies per la seva atenció, la seva companyia. Demà tornem a la mateixa hora, així, en el magazín de Telesafor. Si tenen ganes de més, ja saben on trobar-nos. I poden seguir-nos també per la web telesafor.com. De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta 1000 megas. Y ahora, y hasta verano, durante los próximos 6 meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento. Más fácil, imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente Adamo a casa. La fibra más rápida del país.